modalitat masculina del Campionat de Catalunya absolut, Joan Massip, que va ser campió ara fa uns anys en edat juvenil amb un títol de campió de Catalunya absolut, i Marc Miró, el palista barceloní del Calella amb 16 anys, que viurà la seva primera gran final d'un Campionat de Catalunya absolut. Ja estan preparats els protagonistes a les seves taules. Anem amb la presentació. Amigues, companys, companyes, gent del Club Stream 3, aquesta final. Com dèiem, té 16 anys, és la seva primera final d'un Campionat de Catalunya absolut. Des de Barcelona juga al Termotur Calella. Fort aplaudiment, Marc Miró Llorente. I Joan Massip, el palista d'Igualada, que defensa els colors de la Cissa Borges Vall, té 21 anys, buscarà el seu segon títol de campió de Catalunya absolut. Ho va ser en edat juvenil. Fort aplaudiment, Joan Massip.
vaya que estava la línia. Molt bé. Sí. Ah, era feo mío. Era muy educada, entraba. Va, seguim, Vinga, Joan, vine. Bonito, fíjate. Vinga, va. Sabe. Molt bé. Bé.